comarques de Lleida registren la millor ocupació per Setmana Santa dels darrers 6 anys amb més de 75.000 visitants. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida estima que s'han venut uns 150.000 forfets. Espot i Portaigner allarguen la temporada fins al 10 d'abril. L'impacte econòmic que havíem previst de 30 milions d'euros s'assolirà també fàcilment. El bon temps omple els parcs de les Basses i de la mitjana de la ciutat de Lleida, de centenars de lleidatans per celebrar el Dia de la Mona. La majoria han optat per cuinar carn a la brasa, cassoles, paelles, amanides o calçots. En cap cas hi ha faltat la mona. Continuat caragol, rodó de vedella, botifarra. Els forners lleidatans han venut 177.000 mones, mantenint les xifres de l'any passat. Enguany s'ha notat una baixada de vendes de mones a les grans superfícies. A banda d'aquest pastís, el pa de pagès és el producte alimentari més venut. Només a Lleida s'han elaborat 70.000 pans. D'aquí ja compren la mona perquè marxen a Estiuejar o marxen a d'altres llocs. Dos dels rivals directes de l'acte del Força Lleida per evitar el descens, el Clavijo i el Navarra, guanyen els seus partits i comprimeixen encara més la cua de la taula. Tot i això, a falta de 3 jornades per acabar la Lliga, els de Prados continuen depenent dels mateixos. Bon vespre, les comarques de Lleida han registrat la millor ocupació per Setmana Santa dels darrers 6 anys, amb més de 75.000 visitants. A les zones pròximes a les estacions d'esquí s'han penjat el cartell de complet gràcies a les nevades d'última hora que han permès als aficionats gaudir d'unes bones condicions de neu. A les comarques de la Plana, les cases de turisme rural també han omplert un 95% de les places. Segons el Patronat, l'impacte econòmic que han deixat els visitants al territori supera els 30 milions d'euros. El bon temps ha portat més visitants dels previstos 75.000. Les bones temperatures han allargat les pernoctacions, unes 3 nits de mitjana. L'estany d'Ivars ha estat un dels atractius de la Plana, amb famílies que han anat a conèixer aquesta nova zona inundada, molt apreciada pels ornitòlegs. Un dels llacs amb més superfície ara mateix a Catalunya i sobretot pels ornitòlegs, no? És un lloc que està molt bé, vull dir, tant per visitar-lo com per passejar, per anar amb bici, caminant o pel turisme, diguem en si, no? I no hi havíem vingut mai. I ara, des que tenim la petita, busquem més rutes així familiars i que puguis parar i que sigui un entorn maco com és aquí. De fet, tenim gent gairebé de tota Catalunya i de fora i molt turista interessat sobretot a conèixer l'entorn natural, les espècies d'ocells i natura que podem trobar per aquí, descobrir un lloc bastant sorprenent, no? Un estany d'unes grans dimensions a l'interior del Pla d'Urgell. A més, cada vegada es demanen més activitats complementàries. Per això, empreses de turisme actiu també han organitzat activitats. Molt bones carreteres i és un lloc privilegiat perquè tens tranquil·litat i si vols en un moment ja tens la ciutat al cantó. I res, a veure si fem unes partides de pinball i bueno, no sé, a disfrutar del dia. El turó de la Seu Vella de Lleida, amb cues fins i tot per entrar a les visites guiades, ha estat un dels punts amb més afluència de la capital del Segrià. De fet, l'oficina de turisme de la Paeria ha atès prop de 1.300 persones durant la Setmana Santa, amb un increment de visitants que supera en un 24,5% el nombre de consultes respecte al mateix període de l'any passat. Pel que fa al Pirineu, el Patronat de Turisme estima que s'han venut 150.000 forfets entre l'esquí alpí i el nòrdic. L'ocupació mitjana als hotels ha estat d'entre el 90 i el 95%. I és que globalment la demarcació de Lleida ha assolit la millor xifra dels darrers 6 anys. Hem assolit aquests 75.000 turistes, xifra que supera en escreix la de l'any anterior i que ens porta a la millor xifra dels darrers 6 anys i en paral·lel també podríem dir que l'impacte econòmic que havíem previst de 30 milions d'euros s'assolirà també fàcilment. A més, les estacions pallareses d'Espot i Portaigner allargaran la temporada fins al 10 d'abril. El final de la temporada hivernal també ha coincidit amb l'arrencada de la campanya d'esports d'aventura i el bon temps, que també ha convidat els turistes a gaudir de les activitats a l'aire lliure, com el senderisme o la pràctica de la BTT. Les vacances de Setmana Santa va ser un dels motius principals de l'ocupació a la Plana de Lleida en aquests dies. A l'inici de la primavera, l'escapada rural és una de les destinacions preferides per als turistes, ja que el fet de passar uns dies festius amb família i visitar indrets poc coneguts atrau al públic. La comarca de les Garrigues compta amb diverses cases rurals que ofereixen aquest tipus de vacances on els turistes s'allotgen per descobrir els racons més emblemàtics del territori. La veritat és que a nosaltres ens encanta el vi i estem molt a prop d'aquí i la veritat és que tota la zona aquesta hi ha molts llocs a visitar i per això ho hem fet i perquè ens agrada moltíssim. La ruta dels vins, una de les més interessants, ens va portar fins al Vilosell, a les Garrigues.
que es troba al límit de la Conca de Barberà i el Priorat, amb uns 200 habitants. Durant les festes, centenars de turistes van visitar el celler Tomàs Cosiner, que es troba al mateix municipi. És una de les bodegues més rellevants de la comarca i també compta amb una casa rural, on els seus propietaris ofereixen diverses rutes i activitats pel territori. Pugui visitar el celler, pugui fer tota la visita, la sala d'elaboració, la sala d'emmagatzematge, i llavors acabem la visita amb un tas de vins. El Vilosell és un poble força turístic, ja que en dies festius i per vacances la xifra d'habitants augmenta de manera considerable, gràcies en gran part a la visita del mateix celler, o la ruta fins al santuari de Sant Miquel de la Tosca, al mateix peu de la Serra la Llena i on neix el riu Set. Són racons, són indrets molt bonics, que estan poc explotats, i també recomano a la gent que vingui a fer el tipus de turisme rural. L'oli d'oliva és un dels referents de la Plana de Lleida. Concretament de les Garrigues i les visites a les cooperatives va ser una de les més destacades. Cada vegada es busca més l'oli de qualitat, amb el vi, en canvi, la gent ja n'hi entén més, ja s'agafa, ja sap que és un vi bo o que és un vi no tan bo, en canvi amb l'oli encara costa una miqueta. Tot i així, la gent ja ens coneix, que som una cooperativa, que sempre hem fet un oli de qualitat. Les pintures rupestres i les tombes de Saladar del Cogul, els vilars d'Arbeca i el poblat de les Besses de Cervià són altres activitats que es poden descobrir per la zona, com també les restes de l'antic castell i les cabanes de volta de l'Albagés. Es faci o no escapada per Setmana Santa, el que queda clar és que el dia de la mona cal estar a casa per poder sortir en família i amistats a dinar a l'aire lliure. A les Terres de Lleida, més enllà de la tradició que els padrinets regalin el pastís als fillols, avui és un dia de menjar amb bona companyia i de fer una bona sobretaula. Però no tothom s'organitza igual. Hi ha llocs típics com les Basses, que s'omplen de grups, o la Mitjana, on el menú és fred. I també estan les Torres a l'Horta, on és fàcil celebrar un dia com el d'avui. Això és dir, el temps ha d'acompanyar i avui el cel a respectar les tradicions. Aquesta família plega una quarantena de persones al voltant d'una taula any rere any. Des que els més grans eren petits, recorden les Basses com a l'escenari ideal per celebrar una festa com la Mona, i per això hi continuen anant. Es pot fer un menú preparat i complementat amb una mica de carn a la brasa, com han fet ells, truites, conill amb caragols, pollastre guisat, llonganissa, cansalada. Cal arribar aviat, ells guardaven lloc des de les 7 del matí, perquè l'espai s'omple de seguida. Pero un cop instal·lats només queda gaudir fins després de sopar. Toda la familia básicamente nos juntamos, uno trae calzots, el otro trae... En fin, poquito a poco y entre todos hacemos la fiesta. Y nos lo pasamos en grande, las criaturas ya lo ves, corriendo porque en un piso pues está muy mal, para ellos van muy limitados y muy bien, sí, muy bien, lo pasamos en grande. El Parc de la Mitjana és una altra de les ubicacions estrella de la ciutat de Lleida per celebrar el Dia de la Mona. Aquesta família és el primer cop que hi ve i malgrat que és un espai obert on es pot jugar o descansar, el fet que no es pugui fer brasa el resulta un inconvenient. De tota manera, no han tingut problema per celebrar-ho amb un bon dinar, que ha acabat, és clar, amb Mona. He començat amb un pica-pica, saps? Allò, olives, berberechos, formatge, chorizo, sí, anar fent. Continuat caragol, rodó de vedella, jo que sé, botifarra, un tall de botifarra negra, no? Bona, l'he trobat bona, noi, de seus pares, noi, de Térmens. Tampoc no falten les mones en aquest grup d'amics, però són mones diferents. De fet, enlloc no es poden trobar d'iguals perquè els fillols són els encarregats de personalitzar-les en companyia de padrinets i padrinetes. Fa més de 10 anys que celebren aquesta festa en una torre de Vilanova de Segrià, on hi caben tots. Mentre uns preparen la paella, que ja s'ha convertit en tradicional, els més petits s'inventen els seus particulars pastissos. Té l'avantatge que els nens estan fent la seva pròpia mona, que ho fem tots conjuntament, i que després està molt més bona perquè hi han ficat el que més els agrada. Fins i tot els que acaben d'arribar també tenen la seva mona, tot i que encara no puguin guarnir-la ells mateixos, però el cas és celebrar-ho. I a banda de la mona, durant el dia d'avui el pa de pagès ha estat el producte alimentari més venut. Només a Lleida s'han elaborat 70.000 pans per cobrir la diada. Respecte als pastissos, les previsions s'han complert i el Gremi de Forners assegura que s'han venut les 177.000 unitats produïdes. Les més venudes han estat les de nata i les figures de xocolata de dibuixos animats. Aquest matí els aparadors de les pastisseries ja començaven a tenir espais buits pel gran volum de vendes de mones d'enguany. El gremi està satisfet perquè s'han complert les previsions i s'han venut les prop de 180.000 unitats que s'havien produït, millorant les xifres de l'any anterior. Al Pirineu les vendes han incrementat un 15% per l'alta ocupació durant la Setmana Santa. Curiosament, el pa de pagès també ha estat un dels productes de forn més sol·licitats aquests darrers dies, com a complement perfecte del dinar de la diada. Te puc dir que a nivell de Catalunya
s'elaboren uns 600.000 pans de pallès i a la ciutat de Lleida i a les comarques de Lleida només per la campanya de la Mona són 70.000 pans de pallès que es comercialitzen aquests dies. És una dada a tenir en compte. Parlem molt de mones, parlem molt de Pasqua, però dins de la Pasqua també hi ha aquest producte que la gent no es pot considerar que surts al camp a menjar la mona si no tens la mona, però segurament si tampoc t'emportes un bon pa de pallès. El sector també s'ha mostrat content amb la baixada de vendes de mones que sembla que han experimentat les grans superfícies, fet que els ha beneficiat a la caixa. Els dies que més s'ha notat ha estat els primers de la setmana i avui, gràcies a les reserves. Antigament, el dia més fort era divendres, dissabtes i diumenges, i el dilluns era l'encàrrec. Actualment ja comencem els dimarts, dimecres i dijous perquè hi ha molta clientela i molta gent passa volant de qui ja compren la mona perquè marxen a Estiuejau, marxen a d'altres llocs. Com ja és habitual els darrers anys, la mesura de la mona més sol·licitada és la de quilo. Respecte als sabors, la que té més adeptes és la tradicional. I de nata i trufa. I un nou de xocolata damunt. Les figures de xocolata també han estat molt encomanades, en especial les referents als dibuixos animats més vistos entre la mainada. I qui avui també ha gaudit d'una bona mona ha estat el primer nadó que va néixer aquest 2016 a la província de Lleida. Com marca la tradició, el gremi de Forners obsequia el nen i la seva família amb el pastís típic de dilluns de Pasqua. L'Albert i els seus pares han rebut una mona de nata i trufa d'1 quilo de pes i una més petita com a acte simbòlic per al més menut. També han estat obsequiats amb la barra de pa que cada dia d'aquest any els regala el gremi. Bueno, cada dia anem a buscar la barreta de pa que ens dona el gremi de pastissers i avui, que és un dia assenyalat, venim a buscar la mona que també ens l'obsequien, amb la qual cosa, què hem de dir? Encantats, ens han donat a més 2 mones, una més gran pels pares i una més petita per ell, a veure si avui ja fa la primera queixalada. La consellera de Presidència, Neus Munté, està convençuda que Europa serà capaç de trobar un encaix per a una Catalunya independent, segons ha dit en una visita que ha fet a les instal·lacions del grup Segre. Entre molts altres temes, també ha explicat com pràcticament la meitat del pla de xoc contra la pobresa pot quedar en l'aire si no hi ha un impuls per aprovar els pressupostos. La consellera ha dit que ara mateix només la meitat dels 276 milions d'euros del pla de xoc són executables a través de la pròrroga pressupostària, mentre que l'altre 50% no podrà tirar endavant sense noves partides. Garantides estan les mesures d'emergència infantil, energètica i habitacional, però no així la renda mínima o les llistes d'espera. Per això és que el govern té pressa per aprovar el pressupost. Té a veure amb la renda mínima d'inserció, poder convertir-la novament en un dret subjectiu i per tant no subjecte a disponibilitat pressupostària, i també tot un paquet de mesures que tenen a veure amb l'àmbit de la salut. Per exemple, l'agilització, la millora de les llistes d'espera. Aquests grans paquets i també algun altre, però jo ho centraria fonamentalment aquí, requereixen de noves partides. Per això, per nosaltres és tan important, per poder executar aquest pla de xoc de manera completa, poder aprovar aquests pressupostos. Si no s'aprovessin, cosa que ara per ara no contemplem com a escenari, doncs tindríem serioses dificultats per executar aquestes mesures. Pel que fa a la independència, Neus Munté ha insistit que Catalunya continua estant com sempre a punt per seure i dialogar, un procés negociat que no veu probable en l'actual escenari polític. No té cap dubte, però, que Europa serà capaç de trobar un encaix prenent com a referència altres plantejaments al llarg de la història que s'han produït amb solucions pacífiques. Creu que el camí a seguir fent és incrementar una majoria social sòlida, fent pedagogia i amb garantia de seguretat jurídica. Europa ha anat trobant sortida i solució pacífica a tots els plantejaments democràtics que s'han anat fent al llarg de la història i ha trobat encaixos per situacions que inicialment no estaven previstes i que s'han anat produint. Per tant, jo estic convençuda que si a Catalunya continua havent una majoria sòlida que és favorable a tenir un estat independent, Europa ho acabarà encaixant i entenent, i per tant que això anirà progressant d'aquesta manera. Pel que fa al tercer sector, la titular de Presidència ha assegurat que malgrat les dificultats econòmiques és la prioritat, com també els pagaments al món local, i que no preveu que la situació millori, però no empitjorarà tampoc. A nivell de partit, Munté creu que més que un debat de cicles, cal determinar l'espai que ha d'ocupar i les formes per executar la seva política, i està convençuda que Artur Mas ha de tenir un paper importantíssim al capdavant de la refundació de Convergència.
Parlem ara d'altres qüestions perquè Artesa de Segre ha tancat aquest cap de setmana la tercera edició de la Fira de la Pagesia amb la visita d'unes 4.000 persones, segons calcula l'Ajuntament de la localitat. Els responsables del certamen valoren positivament la seva evolució que va sorgir per atreure la gent que estava al territori per les festes de Setmana Santa. La filosofia és reivindicar el vincle entre el poble i el camp amb productes de la terra i també la recuperació de tradicions pageses com la passejada d'oques. Artesa de Segre reivindica el seu passat agrícola i ramader amb la tercera edició de la Fira de la Pagesia. Anima als parades amb productes de proximitat i exposicions que reviuen la història del poble amb el seu vincle amb el camp. El certamen fusiona tradició i pagesia amb activitats com passejades d'oques, balls tradicionals o la mostra d'eines del camp. En aquests poblets que formen part del municipi d'Artesa, ara per Pasqua està tot ple de gent. I al estar ple de gent vam dir, què farem? Fem una fira, i aquí ha sortit la fira pagesa i dona nom a la pagesia d'aquí del municipi. La fira, instal·lada en ple centre històric d'Artesa, plega una 50 de parades entre les que destaquen els antiquaris i els col·leccionistes. Els més petits també tenen el seu espai sense perdre l'essència de la fira, amb el joc de la masia o un carrusel ecològic. Després de 3 edicions, el certamen comença a consolidar-se pel que fa a l'afluència de públic. De fet, aquest cap de setmana ha rebut la visita de 4.000 persones segons l'Ajuntament, una xifra similar a la registrada a la passada edició. Durant aquestes festes, moltes localitats de Catalunya reviuen la tradició cantada de les caramelles. L'Albi és un dels pobles de les Garrigues que encara manté aquesta celebració, on les veus de la coral del municipi recorren els carrers fins a arribar a la plaça de la Vila. Vegin. Durant les festes de Pasqua, moltes localitats de Catalunya reviuen la tradició cantada de les caramelles. L'Albi és un dels pobles de les Garrigues que encara manté aquesta festa, on les veus de la coral del municipi recorren els carrers fins a arribar a la plaça de la Vila. Les caramelles són unes cançons populars típiques de la Catalunya Vella i del nord de la Nova, que es canten per Pasqua per celebrar la resurrecció de Jesús. En el cas de l'Albi, ja fa 20 anys consecutius que ho celebren i, per tant, ja és tradicional i popular per a tots els habitants. La tradició d'aquí a l'Albi fa uns 20 anys que estem cantant caramelles. Ens vam animar quan vam començar a fer la coral, quan va vindre mossèn Joaquim Fortuny, i primer vam començar amb els concerts de Nadal i després, fa uns 20 anys, vam començar a fer les cantades de caramelles i des de llavors cada any les hem seguit cantant. Pugen alguns joves que esperem que puguem seguir fent cada any aquestes cantades de caramelles i que el poble també respongui sortint a les finestres, als balcons, com alguns han fet en alguns racons del poble, que això es dona molta joia a tots i molta alegria i ànims i ganes de tornar-hi l'any que ve. En molts indrets, les caramelles van acompanyades de trabucaires i danses populars que acompanyen a la coral. A l'Albi els més menuts també hi participaven, ja sigui per cantar o per recollir diners que la gent els hi donava des del balcó de casa, amb la típica cistella lligada al capdamunt d'una barra llarga. La coral va passar pels carrers principals del municipi, tot cantant les cançons més populars. Els habitants van acompanyar tot el grup fins a la plaça del poble, on els infants també van interpretar algunes peces musicals. De cada vegada és més complicat continuar amb les tradicions, però a l'Albi un any més van poder celebrar les caramelles amb èxit en un dia assolellat. Popular des de ja fa quasi 18 anys, cantar aquestes cançons populars que es feien des de molt antics i que es van recuperar al segle XIX i en concret a l'Albi des del 1998, les caramelles, aquestes cançons típiques catalanes per felicitar la Pasqua, que és la festa més important dels cristians. No s'ha trobat un origen concret de les caramelles, però se sap que al segle XVI ja se celebrava pel món rural. Al llarg del segle XIX, les corals ja van adoptar aquesta tradició i la van introduir en diversos indrets. En algun d'ells, com en el cas de l'Albi, encara es mantenen. Moment ara d'acomiadar-nos dels espectadors de Pirineus Televisió que es queden amb la informació local. Nosaltres, però, continuem al seu costat amb propostes com aquesta. La música del paral·lel de principis del segle XX, que ha estat reinterpretada al Festival de Pasqua de Cervera amb la presència de més de 3.000 espectadors. Podran gaudir del to picaresc del couplet després dels esports.
3 jornades d'autèntic infart. Això és el que li espera a l'actual Força Lleida en el seu camí per aconseguir la salvació. A la categoria ningú dona el braç a torcer i la permanència està cada vegada més difícil. La victòria d'ahir del Navarra davant el Palència ha comprimit encara més la cua de la taula, però el més important és que ara per ara els de Prado estan fora dels llocs de descens i per tant depenen d'ells mateixos. La permanència està més cara que mai. Així ho deixen clar els resultats de la jornada amb victòries de 2 dels rivals directes de l'actual Força Lleida. El Clavijos va imposar el Palma, mentre que el Navarra es va desfer del líder de la categoria, el Palència, resultat que li serveix per atrapar els de Prado la classificació. Això sí, gràcies al bàsquet averaix, els lleidatans estan fora del descens. Dels rivals directes, únicament el Prat va perdre. La lluita és aferrissada i aquells equips que ho fan per evadir el descens sempre juguen amb un component extra de motivació. Els equips que ens toca lluitar per evitar el descens crec que estem molt conscients del que ens fa falta per treure-ho, som molt conscients de lo dolent que seria pel club, per la ciutat un descens i sabem que hem de donar el nostre màxim. És diferent és tenir la categoria salvada i intentar lluitar pels play-off, que també és una meta molt ambiciosa, però evitar el descens, sens dubte, és la primera meta de qualsevol equip a l'Aleport. Falten 3 jornades per acabar la competició i el calendari és complicat. Els de Prado s'enfrontaran a Palència, Melilla i Corunya, 3 conjunts de la part alta. La nota positiva és que la resta de rivals directes també tenen compromisos difícils. Independentment dels rivals, tothom ho té difícil perquè ara a final de temporada tots els equips, no hi ha cap equip que no es jugui res quasi, tots els equips es juguen o l'ascens o el factor pista a favor als play-off o entrar a play-off o el descens i nosaltres ens ha tocat lluitar pel descens com a Navarra i com a Prat i tenim el calendari difícil, però ja t'ho dic, difícil perquè amb aquestes altures de temporada tothom té coses que jugar-se. De cara al partit a la pista del Palència, Emi Andújar ja està recuperat de la seva lesió. En canvi, Eras i Gerun tenen molèsties i faran un pla específic d'entrenaments durant la setmana. I el Cadí la Seu no podrà disputar el play-off pel títol. Les alturgellenques, tot i guanyar en l'última jornada a la pista del Ferrol, es van veure privades d'aquesta opció a causa de la victòria del Manfilter, que es va imposar a la pista del Conquero aconseguint la 4a plaça. Una situació no exenta de polèmica, ja que l'equip andalús va jugar amb un grapat de júniors després que algunes jugadores hagin abandonat el club recentment per l'impagament de les nòmines. De totes maneres, punt final a la temporada de les de Joan Carles Pié, que acaben cinquenes a la taula, quedant-se a les portes de disputar el segon play-off consecutiu. En futbol, jornada negativa pel Lleida Esportiu, que ha vist com després d'empatar a 0 contra el Sabadell, en el partit avançat que es va jugar dijous al Camp d'Esports, tots els rivals directes pel play-off han guanyat. El Cornellà es va imposar per la mínima al camp de l'Hospitalet, mentre que el Reus va guanyar per 3-1 al Badalona. Per la seva banda, l'Hèrcules va vèncer per 4-0 a l'Eldense. Tota aquesta combinació de resultats deixa Lleida, momentàniament, fora de les 4 primeres places. Els Didiáquez tornaran demà a l'entrenament per començar a preparar el compromís de diumenge al camp del Balears, un partit que jugarà a les 12 del matí. Tornar a competir oficialment. Aquest és l'objectiu del Club Waterpolo Mollerussa, que ara mateix, tot i entrenar-se habitualment, no està inscrit a cap lliga. Les dificultats per trobar jugadors i les despeses econòmiques que comporta aquest esport en són les principals causes. Per aquest motiu es vol un projecte de micromecenatge perquè la província de Lleida pugui tornar a gaudir d'aquest esport. Mollerussa sempre ha estat una localitat amb una forta tradició de waterpolo i referent indiscutible d'aquest esport a les comarques lleidatanes. Fa més de 20 anys que es practica una disciplina, això sí, minoritària, i que actualment compta amb 2 problemes: les dificultats per formar una estructura amb una base sòlida de jugadors i les despeses econòmiques que comporta en cas que es vulgui competir oficialment. I aquest és l'objectiu que ara es persegueix. Els responsables del club estan treballant perquè l'equip, que únicament fa entrenaments, pugui inscriure's en un futur pròxim a la tercera catalana. Per aconseguir-ho, es vol obrir un projecte de micromecenatge. Com que som l'únic equip de la província de Lleida, jugar és desplaçaments. I jugar a casa és desplaçaments que hem de pagar els àrbits que venen, perquè un partit de waterpolo necessita 5 àrbits, no un, no, 5. I clar, la cosa és cara, o sigui, s'encareix tot molt. Tenim en ment algun projecte de micromecenatge per tal de subvencionar les activitats que fem durant l'any, com desplaçaments, arbitratges, les fitxes federatives. Estem en ello i intentarem arrencar al setembre i buscarem empreses que ens patrocinin, no un sponsor principal, sinó diverses empreses que ens puguin patrocinar amb una aportació econòmica l'equip. El que s'està intentant ara mateix és crear una estructura sòlida.
Es vol captar, sobretot, jugadors joves que puguin formar-se i aprendre els fonaments de l'esport. Creiem que la clau està en fer un projecte de base, però no un projecte de base típic de fer un equip de base, sinó més aviat fer un projecte de nens que es vulguin interessar pel waterpolo o nens de 10 a 12, 14 anys que vulguin interessar pel waterpolo i un cop o dos al mes vinguin a entrenar nosaltres, als horaris intempestius que entrenem. Però durant la setmana, en horaris normals, fer-los ja tècnica de passes, de xuts, de posicionament, anar evolucionant ja des de més joves perquè s'enganxin de joves i tinguem una vida d'equip més llarga que no la tenim ara. Tots aquells interessats en participar en algun dels entrenaments del club i conèixer més de prop aquest esport ho poden fer els divendres a partir de les 10 de la nit. El Festival de Pasqua de Cervera ha tancat aquest cap de setmana la 6a edició recuperant les cançons de cuplet que s'interpretaven al paral·lel de principis del segle XX. Es tracta de l'espectacle Remena Nena, una estrena de producció del festival encarregada al líder del grup Obeses, Arnau Tordera, i al contratenor Jordi Domènech, que s'ha representat al Gran Teatre de la Passió. El certamen consolida la xifra d'uns 3.000 espectadors. Amb aquest espectacle ens acomiadem fins demà a la mateixa hora. Gràcies per la seva confiança i bon vespre. Ha estat un final de festival sorprenent. Tordera i Domènech s'han reconvertit en les vedets Torderina i Dominica i el cabaret català ha omplert el Gran Teatre de la Passió. Aquests dos cantants i amics han recuperat amb un estil propi i molta comicitat algunes joies oblidades de les cançons de couplet que s'interpretaven al paral·lel del 1900. Ho han fet acompanyats per l'Orquestra Terrassa 48, que lidera Quim Térmens, i amb Antoni Font a la dramatúrgia. Es tracten paraules dels seus intèrprets d'un moment de la història fascinant, artísticament i musicalment molt atractiu, per al que han fet un acurat treball de recerca. Quan ens van demanar de fer aquesta idea, la veritat és que ens va fer molta gràcia. De fet, és una idea de l'Arnau, que a tots ens va semblar molt bé, però llavors va venir la feina gran, que era, esclar, trobar les partitures, perquè moltes d'aquestes no estan editades, estan perdudes. Vam remoure arxius, vam haver de parlar amb gent, algunes d'elles les vam haver de treure directament de discos, i les orquestacions, esclar, estan fetes totes expressament per aquest concert, que les hem fet nosaltres dos directament. La 6a edició del Festival de Pasqua de Cervera ha estat l'última amb Xavier Puig com a director artístic. El músic anuncia la seva renúncia contínua per discrepàncies amb la regidoria de Cultura de la capital de la Segarra. Puig ha criticat, sobretot, les retallades en el pressupost del festival. Bé, en realitat la meva renúncia el que vol provocar és justament una reflexió sobre el futur del festival, sobre si es vol un programa d'actes més local o si realment es vol un festival d'ambició nacional que prestigiï la música catalana i, per tant, que la doti dels mateixos recursos o si pot ser més que tots els altres repertoris. Aquest any el Festival de Pasqua també ha tingut molt de ressò per una iniciativa de commemorar el centenari de la mort d'Enric Granados, una marató dedicada al músic i compositor nascut a Lleida, que va comptar amb actuacions musicals, conferències, projeccions de vídeos i fins i tot creacions gastronòmiques inspirades en la seva figura. Les comarques de Lleida registren la millor ocupació per Setmana Santa dels darrers 6 anys amb més de 75.000 visitants. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida estima que s'han venut uns 150.000 forfets. Espot i Portaigner allarguen la temporada fins al 10 d'abril. L'impacte econòmic que havíem previst de 30 milions d'euros s'assolirà també fàcilment. El bon temps omple els parcs de les Basses i de la mitjana de la ciutat de Lleida, de centenars de lleidatans per celebrar el Dia de la Mona. La majoria han optat per cuinar carn a la brasa, cassoles, paelles, amanides o calçots. En cap cas hi ha faltat la mona. Continuat caragol, rodó de vedella, botifarra. Els forners lleidatans han venut 177.000 mones, mantenint les xifres de l'any passat. Enguany s'ha notat una baixada de vendes de mones a les grans superfícies. A banda d'aquest pastís, el pa de pagès és el producte alimentari més venut. Només a Lleida s'han elaborat 70.000 pans. D'aquí ja compren la mona perquè marxen a Estigüejau o marxen a d'altres llocs. Dos dels rivals directes de l'Actel Força Lleida per evitar el descens, el Clavijo i el Navarra, guanyen els seus partits i comprimeixen encara més la cua de la taula. Tot i això, a falta de 3 jornades per acabar la Lliga, els de Prados continuen depenent dels mateixos.